Bé, com us he dit, hi ha 3 blocs. El primer bloc seria moviment articular i activació muscular suau. Mireu, aquí no vull entrar-hi molt en detall, perquè si no s'allargaria molt el vídeo. Amb aquestes imatges que podreu veure aquí en la pantalla, us ensenyo diversos exercicis en el qual belluguem una sèrie d'articulacions que crec són importants per desenvolupar aquesta activitat, que és el senderisme o simplement caminar. Val? Que és moviments de maluc, moviments de genoll, de turmell, molt important. S'han de fer de manera molt suau, com us he dit abans. Important, també, si teniu, per exemple, problemes de genoll o problemes d'esquena, sobretot zona lumbar, vigileu amb els moviments que feu amb el maluc i genoll. D'acord? S'han de fer de manera molt suaument. Val? Algú de vosaltres podeu pensar, ostres, què té a veure els canells o, per exemple, l'espatlla, tota aquesta combinació de moviments d'espatlles que estic mostrant aquí en la pantalla? Doncs bé, perquè quan fem senderisme també portem una bona motxilla, ben carregada, de vegades fem servir bastons, de vegades hem de caminar per zones una miqueta complicades i ens hem d'ajudar de mans per recolzar-nos, per agafar-nos i mantenir l'equilibri. Doncs aquesta part, la part superior del tronc i extremitats superiors, també s'han de treballar una mica. Val? Doncs comencem aquesta part d'enfortiment muscular amb una activitat, parlant d'una activitat que seria la més recomanable per mantenir-nos en forma aquests dies, que és caminar. Doncs aquí tenim un problema, que estem confinats i fora de les persones que teniu la sort de viure en un pis de grans dimensions i amb algun espai obert a l'exterior, amb un gran balcó, amb un gran pati, doncs l'única possibilitat que tenim, en el meu cas, és o bé pujar al terrat aprofitant aquella estona que tenim per estendre-hi la roba, per estendre-hi la bugada, perquè jo dic bugadi, i aprofitar aquesta estoneta, sempre intentant que no hi hagi cap veí, per estar-hi uns minutets i estirar cames. Però el que hem de fer, pel tema del confinament, és quedar-nos a casa i recórrer, aprofitar l'espai que tenim, els passadissos, habitacions, i caminar i estirar cames, i realitzar moviments de mobilitat articular. Una altra activitat interessant que podríem practicar aquests dies seria pujar i baixar escala. Per aquí tindríem l'altre problema que hem comentat, on recomanava el caminar dins de la vivenda, que és que segurament molts de vosaltres no teniu algunes escales a l'interior, ni tan sol un o dos esglaons, que és el que necessitaríem, com veieu a la imatge, per poder fer petits moviments de pujar i baixar, els que es diuen steps. Si teniu la possibilitat, no cal córrer, En aquesta imatge que surt a la pantalla és a càmera ràpida. Aquí es tracta de pujar i baixar molt lentament. Vigileu el genoll, és molt important. La gent que teniu alguna patologia en aquesta articulació potser no seria una activitat molt recomanable, però si ho feu molt suaument, us podria ajudar a tonificar la musculatura implicada, que aquí, com a l'hora de pujar, seria sobretot isquiotibials i bessons, i a l'hora de baixar, sobretot el quàdriceps. Bé, si no teniu la possibilitat de caminar dins de la vivenda, si no podeu pujar i baixar escales, una altra manera seria treballar la musculatura amb els recursos que tenim dins de casa, que tenim a casa. En aquest cas, us mostro com treballo un dels músculs que considero més importants quan baixem per un camí o unes escales, que és el quàdriceps. Mireu com ho faig. Jo trobo que la manera que millor em va a mi és la que podeu veure aquí, que faig assegut, perquè considero que és la millor manera de
de mantenir protegida l'esquena. Val? I així focalitzo tot l'esforç en el quàdriceps, que és el múscul que vull treballar. Si ho fas amb peus, el cos tendeix a perdre l'equilibri i aquí l'esquena ha de fer-ne un esforç extra, que a mi no m'interessa, la veritat. I si ho feu, si és la primera vegada que ho feu, aquest exercici, jo considero que el millor seria fer-ho o començar sense pes. Jo normalment l'acostumo a posar una miqueta de pes als peus, però perquè ja hi estic acostumat. Val? Important, hi ha dos conceptes, que és el concepte de repetició i de sèrie. La repetició seria cada moviment. En aquest cas, cada moviment d'aixecament de la cama per fer el quàdriceps seria una repetició. I una sèrie seria un grup o un conjunt de repeticions. Entre sèrie i sèrie ha d'haver-hi sempre un descans. Per exemple, 3 sèries de 5 repeticions seria aixecar el peu, fer el quàdriceps 15 vegades, però en 3 grups de 5. Sempre entre sèrie i sèrie s'ha de guardar una miqueta de repòs, que en aquest cas no tenim cap problema perquè com treballem cada quàdriceps de manera alternativa, primer un i després l'altre, mentre un treballa l'altre reposa, per tant no n'hi hauria cap tipus de problema. Ara, si mireu la pantalla, podeu veure com treballo jo a casa dos músculs que són molt importants de senderisme, sobretot quan pugem muntanyes, o pugem per un camí, o escales, que són els isquiotibials i els bastons. Mireu les maneres que treballo. Jo soc partidari, en el cas de l'isquiotibials, fer aquest exercici estirat i bocaterrosa. Per què? Perquè no pateix l'esquena. Jo li poso una miqueta de càrrega, perquè estic acostumat a fer l'exercici. Jo de vosaltres, si és la primera vegada que el feu, doncs sense càrrega. Amb el pes de la cama ja feu força, ja treballeu l'isquiotibial. D'acord? I de manera molt simple, molt suau. No cal córrer, s'ha de fer l'exercici molt lentament, tant pujant com baixant. I respecte a bessons, com en el meu cas tampoc tinc escala, no tinc possibilitat, únicament he fet aquesta gravació a la zona comunitària, a l'escala d'accés al terrat, per ensenyar-vos una manera de fer-ho, però no s'hauria de fer per aquest motiu, perquè estem en confinament i no hauríem de fer cap tipus d'activitat en aquestes zones. Jo a l'interior de la vivenda, aquí us ensenyo utilitzant els bastons de senderisme, però podeu fer-ho igualment si us recolzeu en una taula, en una cadira, sense cap problema. I no deixem aquest bloc d'enfortiment muscular sense parlar-vos del tríceps i el bíceps, que són dos músculs que estan situats en el braç i que tots dos, d'alguna manera, fem servir, per exemple, quan portem bastons, quan ens recolzem en algun punt, en un camí una miqueta complicat, per no caure, per no perdre l'equilibri, per impulsar-nos. Mireu com els treballo, sempre buscant estabilitat d'esquena, perquè no pateixi, i també és opcional carregar la mà amb una miqueta de pes. Per exemple, aquí mireu com utilitzo un paquet de mig quilo d'arròs per forçar una miqueta més el múscul, però és opcional. Amb el pes del braç, en aquest cas de l'avantbraç, que és el que estem jugant, ja amb aquest pes, aquests músculs ja estan treballant. Bé, ja hem arribat a la tercera i última part d'aquesta rutina d'exercicis que jo faig a casa, i és el bloc corresponent als estiraments. L'estirament és una acció que apliquem sobre un múscul amb la qual pretenem recuperar part de l'elasticitat que ha perdut durant el treball previ, durant el treball, en aquest cas, d'enfortiment.
val? O en el nostre cas, fas una ruta de muntanya, els músculs, sobretot de cames, han treballat molt, doncs han perdut certa elasticitat, doncs s'ha de recuperar. Val? Però bé, jo aquí us ensenyo una sèrie d'estiraments, els que jo faig o estic fent aquests dies a casa, i els que normalment faig després d'una activitat de senderisme. Ja dic, sempre procuro que siguin molt suaus. No és qüestió de carregar-se, de trencar la musculatura. I aquí veiem com estiro musculatura de la part inferior, de les extremitats inferiors. Bessons, quàdriceps, sòli i isquiotibials. La majoria ja els coneixeu, aquests moviments, aquests estiraments ja els coneixeu. Especial atenció s'ha de tenir quan estirem isquiotibials, perquè s'ha de vigilar molt l'esquena, sobretot les persones que teniu alguna dolència, alguna patologia. Val? Per tant, vigileu, recordeu, s'ha d'estirar, però no s'ha de trencar el múscul. Doncs bé, ja estem arribant a la fi del vídeo i voldria acabar amb aquesta última part del bloc d'estirament, i en la qual us ensenyo una sèrie d'exercicis amb els quals treballo un grup de músculs que potser no estan directament implicats en el que és l'activitat en si del senderisme, però que, com és el cas del braç, dels braços, són músculs que ens complementen, que són molt auxiliars, ens ajuden moltes vegades per superar passos complicats, per impulsar-nos, per agafar-nos i no caure, per no perdre l'equilibri, per portar bastons. Per tant, són músculs que es treballen, potser no tant, ja dic, com a les cames, però s'han de recuperar. Per tant, aquí us ensenyo una sèrie d'exercicis en el qual estirem aquesta musculatura associada. I, sobretot, l'esquena. L'esquena s'ha de cuidar molt. Per qualsevol esport, pràcticament, l'esquena és molt important. I nosaltres, que caminem molt, per terreny molt irregular, que portem motxilles a vegades molt carregada. Per tant, l'esquena aquí es ressenteix molt i s'ha de recuperar. Per tant, aquí us ensenyo dos exercicis que a mi em van molt bé. Doncs bé, ja hem arribat a la fi d'aquest vídeo, que espero de tot cor que us sigui de molta utilitat. Si més no, com a referència, perquè trobeu una rutina d'exercicis que s'adapti a les vostres necessitats. I res, sense allargar-me més, tan sol em queda desitjar-vos molta salut, sobretot això, molta salut, perquè ahir fora ens estan esperant moltes muntanyes i camins que hem de recórrer junts. Vinga, una forta abraçada a tothom.